em dic Carme Grau, soc infermera d'hemodiàlisis des de fa 27 anys. De la meva feina destacaria moltes coses que m'aporten, però la que més poder és la sensació d'acompanyar el pacient durant tot un procés molt llarg, perquè és una malaltia crònica i és o de per vida, fins que et trasplantis o fins que et moris. Llavors, tot això t'aporta una sensació de que comparteixes amb ell moltes emocions, no només és el tractament, i comparteixes moltíssimes emocions bones, dolentes, ells saben molt de tu i tu saps molt d'ells. Llavors, fas un acompanyament que jo valoro moltíssim i ells i les seves famílies també. Una altra de les coses que valoro moltíssim és la família que forma l'equip d'hemodiàlisis, els professionals que hi ha. Jo fa 27 anys, ja ho he dit, que sóc aquí, i sempre he tingut un suport dels meus companys per tot, a nivell laboral i personal. I després, el ser un servei especial també afavoreix molt la formació, estem formant-nos contínuament perquè fem molta docència tant a personal sanitari, a postgraus, graus, com al pacient. El pacient s'ha d'empoderar i li donem molta informació perquè ell sigui capaç de fer l'autocura. També es promociona molt la investigació, tenim molta facilitat per fer investigació, si tens ganes i ve de gust, en pots fer molta. I tot això és el que poso en valor a nivell humà i a nivell professional.